Quan vulgueu. Hola a tots i a totes, som Carla, Elena i Inés, alumnes músics de Ciència de Vietnam, tercer de l'ESO A, i anem a fer-vos una presentació sobre algunes característiques de la direcció, la composició i de l'interpretació musical. Vos passe a la meva amiga. Passarem a parlar de diversos temes que apareixeran en pantalla. La paraula música ve del grec music, que significa l'art de les músiques, i segons la definició tradicional del terme significa l'art d'organitzar sensible i lògicament una quantitat de sons i silencis utilitzant els principis fonamentals de l'harmonia, la melodia i el ritme. Els estudis necessaris. Si vols tindre un coneixement bàsic sobre la música, has de cursar 4 anys d'ensenyances elementals. Després, 6 de professional. I si te vols dedicar més a fons, has de fer altres 4 anys d'estudis superiors. Després, per a perfeccionar, hauràs de fer un màster i un doctorat. L'ofici es tracta de guiar els músics en la batuta. En una banda o en una orquestra és igual de necessari un músic com un director. El director ha de conèixer tots els estils de música. Ha de tindre el moviment rítmic corporal. Ha de tenir també habilitats psicològiques de motivació i alguns coneixements de la història de la música. El compositor és una persona encarregada de crear partitures per a concerts o melodies per a anuncis, televisió i ràdio. Per a fer un fons has de tindre molta imaginació i el seu instrument fonamental és el piano, el que necessita fundamentalment per a poder crear obres. Els intèrprets instrumentals són les persones que amb l'instrument poden fer meravelles. Tenen que tindre tant agudesa visual com auditiva i destresa en els dits. Abans d'assajar, el músic s'ha de preparar el faristol, estudiar les partitures que s'estiguin tocant en aquest moment i després de l'assaig necessitar l'instrument. En l'ofici dels músics, els dos gèneres estan bastant igualats, encara que també hi ha etiquetes en alguns instruments. Ara bé, en la composició i en la direcció hi ha més desigualtat de gènere, ja que els xics són més coneguts, sobretot en la composició. La Banda Simfònica de Dones de la Federació d'Entitats Musicals de la Comunitat Valenciana naix el passat any amb la commemoració del Dia Internacional de la Dona, per a mitjà d'un concert al Palau de la Música de València. Està sota la direcció de Beatriz Fernández, que després us parlarem un poc sobre ella, i actualment la banda està formada per 70 músics. Les característiques del lloc de treball s'exigeix que abans dels concerts els camerins siguin segurs, higiènics i còmodes, i que l'entorn on s'actua el concert, si és un lloc tancat, ha de ser també segur, amb una bona temperatura, perquè si no canvia l'afinació dels instruments i que no es mantingui en contacte amb aquests contaminants. Les condicions laborals no són molt bones, ja que en el món laboral la música no està definida com un treball, està definida més com un hobby. Si tens sort, te pot tocar un treball molt bo, si estudies molt, però si no, tens que guanyar-te la vida com pugues al carrer. Amb aquesta professió també estan relacionades algunes, com per exemple el blogger musical, que és una persona que té un blog on pot posar fotos o vídeos amb text sobre la música. També està el crític musical, que és una persona que mostra la seva opinió a webs o a periòdics. I també el luthier, que és una persona que arregla molts instruments, sobretot de la roba. Ferrer Ferran és un pianista, compositor i director. Està llicenciat en direcció d'orquestra i composició. També és catedràtic de composició al Conservatori Superior de Música en Castelló. Beatriz Fernández és una gran directora i amb una carrera musical però destacada. Ha aconseguit trencar el tòpic de que al món de la direcció no és solament de dones, sinó que també hi ha dones.
També ha sigut la primera directora de la banda del Dia de la Dona de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana. Ara va, també aquests són alguns músics de les nostres bandes que considerem que tenen un nivell molt alt i actualment tenen uns càrrecs importants. Així tenim a Juan Millans, que toca el clarinet en la Unió, a José Luis, que toca la trompa en la Unió també, i a Miguel Morellà, que tocava l'oboe en artesana, però ara és professor d'oboe en un conservatori de València. Espero que aquest treball s'ha servit per a fer veure que la música no és un treball fàcil i que requereix el mateix esforç o més que qualsevol treball més. És un treball més, cosa que alguna gent no valora. La meva conclusió és que molta gent la música la denomina com un treball fàcil. I no és, té les mateixes dificultats que qualsevol altre. El que passa que també, que això molta gent no ho sap, és que hi ha que dedicar-li molt d'estudi i molt de temps i saber organitzar-lo molt bé. Per a mi la música representa molt, ja que passa la majoria del meu temps dedicant-me-la a ella. Encara que hi ha gent que no comparteix això, també pense que hauria de respectar-lo, ja que els músics fem molt de sacrifici, tant perquè estudiem en l'institut, conservatori i algunes nits anem a enllaç de banda. Nosaltres quasi tota la informació l'hem recollit per experiència pròpia, però sí que és veres que hi ha alguns punts, com pugui ser alguna biografia d'algun professional o les professions relacionades, ho hem tingut que buscar de Wikipedia o d'algun blog musical. Música i goig, d'estell d'un art que no acaba.